canvi de líder a tercera divisió. El Mallorca B ha recuperat el lideratge després de la sorprenent derrota del Formentera que seva contra el Collerense. Això sí, derrota in extremis. Al minut 88 i de penal, un penal per mans de Lluís Miqueló. El jugador va acabar el partit primer lesionat i després expulsat amb targeta vermella. Agus no va desaprofitar la pena màxima. Ara el Formentera és segon amb 46 punts, els mateixos que té el filial mallorquinista, que és el líder. El Formentera ho ha intentat, hem arribat, i el Collerense ha aprofitat la seva única i exclusiva, jo crec, arribada a dins de l'àrea nostra. Bueno, creo que a los puntos creo que el resultado es justo. Tercer és el Constància després de la victòria per 1-0 contra el Binissalem en el derbi d'Esreguer. El defensa rebutja malament i el maonès Ignasi d'Almedo fa l'únic gol del partit. Quart amb 45 punts, els mateixos que el Constància és a la penya esportiva Santa Eulàlia. Festival de golf dissabte a Campos. Victòria per 3-5 de l'equip eivissenca amb Windesamp de protagonista. El davanter va fer el primer en pròpia porteria al minut 17 de partit, però 10 minuts més tard es va refer amb el gol de l'empat. Colau del Campos feia el 2-1 i tornava a avançar els locals. L'empat a 2 va arribar després del descans, també obra de Winde. Borja va fer el tercer i novament Winde va marcar el quart. Hat-trick per al jugador de la penya. Amb el 2-4, Franco, al minut 83, feia el tercer del Campos. I una altra vegada Borja, ara de cap, feia el 3-5 definitiu. El Poblense, que es va imposar per 2-0 al Penya Ciutadella, 5 i 6 és el Sant Rafael, que va guanyar per 3-1 a Rolet Molina, que ocupa plaça de descens. David Yeste va fer el primer al minut de 9 de partit. El segon i el tercer van arribar després del descans. Baena va fer el segon i Pantoja el tercer. El 3-1 va ser obra de Miguel Heredia al minut 81 de partit. Seguir trabajando, seguir peleando y seguir esta línea, porque el equipo la verdad que da gusto verlo, ¿no? Hemos estado un poco blandos en algunos duelos individuales y lo hemos pagado atrás. El Mercadal, 8 amb 38 punts, els mateixos que el Binissalem i el Sant Rafael, va guanyar per 3-1 a l'Alcúdia. Gran primera part dels homes de Lluís Vidal. Berto Vaquero va fer el primer al minut d'avui de partit. Javier Lacueva va ser l'autor del segon i el tercer. Tots a la primera part. Alejandro Cabezas va fer l'1-3 definitiu al minut 76 de partit. La veritat és que el partit es pot dir que la primera part han estat molt bé nosaltres, han tingut velocitat, han tingut intensitat, han tingut profunditat i han tingut sort. Han fet 3 gols i això pues, mos ha donat tranquil·litat. La diferència entre el Mercadal i nosaltres ha estat brutal i de fet mos han esqueixat de per tot, no? I derrota del Montuïri 0-1 a Som Malferit contra el Platges de Calvià. Gol de Grilla al minut 66 de partit. L'equip montuïrer es nova amb 37 punts. A la part baixa de la classificació, victòria per 3-2 del Ferrolense contra el Santa Catalina, que és penúltim. Finalment, l'Alaró, que és quart per la cua, va guanyar per 1-0 el Sóller, que és el cuer de la categoria. El gol el va fer Vinícius, 6 minuts després de la represa.